Hi ha un home que ha vingut des de València quan ha sabut que hi havia tot això, ha agafat la maleta, ha agafat la guitarra i amb el cotxe s'ha anat cap aquí. Mercè, el tens al costat. I tant, Pau Alabajos, molt bona nit. Molt bona nit, com esteu? Tenies clar de seguida de venir a Barcelona quan has vist el que ha passat aquest matí? La veritat és que estàvem mirant les notícies que arribaven des de Barcelona, des de Catalunya, i la veritat és que teníem moltes ganes d'estar així. Ens estem votant damunt, volem mostrar tota la solidaritat. Des de València també hi ha hagut concentracions a totes les delegacions de govern de cada una de les ciutats, i la veritat és que no em costa res perquè estic acostumat a vindre cada cap de setmana a tocar als pobles de totes les comarques de Catalunya i bueno... 3 hores i mitja de cotxe per ser aquí avui, aquesta nit, a la Rambla Catalunya, entre Gran Via i Diputació, on s'ha muntat un escenari, tal com ens deia el nostre company, el Guillem Cabra, i on també tu has actuat. Sí. La veritat és que crec que l'ocasió s'ho mereixia, en un moment per estar al costat de les urnes, al costat de la democràcia, al costat de la llibertat, i he vingut a fer un parell de temes que la veritat m'han pagat molt la pena. El fet que volen aquesta gent, que és una cançó molt vigent per a un dia com avui. Què és el que més t'ha impactat del que has vist avui, Pau? La mobilització i com han eixit tota la gent al carrer de manera pacífica i estan donant una lliçó importantíssima, que és que realment si creus en la teua raó, si creus en les teues causes i et mobilitzes com s'estan mobilitzant, veus tota la ciutat, tot el país està en els carrers, en les places, vol dir que et carregues, no? Te prenyes de raons i de llibertat, i és una lliçó importantíssima. Ricard, li hem demanat al Pau, li hem fet un atracament directament, que es pengés la guitarra aquí a l'espatlla i que ens toqui un fragment, no sé si tenim temps de tocar-la sencera, de què volen aquesta gent que venen de matinada. És la cançó que tocarà ara al concert, eh? Sí, és la cançó que has tocat. Ha tocat ja. Ja ha tocat, sí, ha tocat 2 temes, un dels quals és aquest, i això, li hem demanat que es posi a tocar, li posen 2 micròfons, així una mica improvisant. Abans de res, saludo la Belén Murillo. Hola, Belén. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estem? De Madrileños por el Derecho a Decidir. Sí, entre altres coses. Que al final vas poder fer la xerrada a Madrid, eh? Sí, va ser un èxit, vam omplir lavapiés i avui també hem demostrat que el poble de Madrid és solidari i ha sortit, s'ha concentrat a la Puerta del Sol de Madrid en solidaritat amb el poble català i per denunciar la repressió d'aquest estat. I a més estàs davant, o sigui, jo estic darrere dels Mossos, darrere hi ha la Guàrdia Civil, tu aquí al meu costat, eh? Efectivament, aquí, sí. El seient privilegiat. Moltíssimes gràcies, Belén. Gràcies a vosaltres. Doncs va, que volem sentir el Pau Alabajos. Com sona això? Pau, com vulguis. Molt bé. Matinada han trucat, sona el replà de l'escala, la mare quan surt a obrir porta la bata posada. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? Matinada han trucat, sona el replà de l'escala, la mare quan surt a obrir porta la bata posada. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? Què volen aquesta gent que truquen de matinada? Què volen aquesta gent que truquen de matinada? Pau Alabajos! Meravellós! Moltíssimes gràcies, Pau. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies, Pau. Et quedes aquí o te n'entornes? Me n'entorne, però demà de matí vaig a descansar un poquet, que ja he tingut prou de carretera per avui. I el Pau, que, com dèiem, l'han sentit la gent que està aquí al voltant de la seu del Departament d'Economia de la Generalitat en aquest concert improvisat.